punts, s'encenen ara mateix els 5 semàfors vermells i comença el Gran Premi. Atenció, bona sortida d'Alonso, patina una mica per darrere Checo Pérez. Mercedes de Russell, que ha avançat Magnussen per darrere, toca en Piastri. Veig a Sainz atacant, de moment posicions estables, Adrià, bona sortida de Checo, ve Alonso aguantant-se una posició i Sainz atacant. Els 3 primers han sortit bastant bé, però ja estan havent bastants canvis, no? Per aquesta zona més mitja, no? Ara veiem una lluita, per exemple, d'un McLaren amb un altre cotxe i bastants canvis de posicions, no? En aquestes... Mira, Norris atacant a Hamilton. Ha perdut moltes posicions Hamilton, em sembla veure. Verstappen passa Bottas. L'ha passat molt bé, molt ràpid. L'ha passat molt ràpid, es col·loca a setè Verstappen, que ja va amb operació remuntada perquè està veient que Checo se'n va. Verstappen! Ja l'ha avançat. L'ha avançat, ja. L'ha avançat. Mare de Déu. George Russell, que perd posició, amb un gran avançament que ha fet el vigent campió del món Max Verstappen, que va per Gasly i no trigarà gaire, Quin avançament de Verstappen que ha avançat Russell amb DRS Russell tenint, imagina't. Mira on està Verstappen, és que el té ja, a Gasly, aviam com es defensa el pilot francès. Si pot mostrar una miqueta més de solvència, que Russell una mica més d'agressivitat. Mentre Alonso 1.5 de Pérez i Sainz de 0.6 d'Alonso. Atenció que Verstappen va per feina. Vol arribar a aquesta zona de DRS quan arribem a la volta 9 del Gran Premi. Tanca la zona de punts Valtteri Bottas, atacat ara mateix per Hülkenberg també, i Albon també a roda. Hamilton a roda d'Albon, per tant veig un grup de la desena posició fins a la setzena, més o menys, que estan tots junts. I veig a Verstappen que avança Gasly. Veig a Verstappen que es vol tirar per l'interior i efectivament, aviam si Gasly per fora l'avança. Sí, l'ha avançat ja. Verstappen ja és quart. Russell ha avançat, Gasly vol anar darrere del Red Bull. Bon ritme també d'aquest Mercedes, que l'he vist molt amb Verstappen, però vol perdre pistonada. Gran avançament de George Russell, Adrià, endavant. Sí, ho ha fet molt bé i ha aprofitat moltíssim, no? Aquest espai que li ha donat, no? Que Gasly hagués estat avançat per Verstappen, però el que deia que Tsunoda ha guanyat 3 posicions després de quedar-se ahir a Q1, ja està 14è i ja està molt enganxat de Lewis Hamilton, Sí, problemes de ritme evidents per Hamilton, no tant per Russell, que es queixava d'unes vibracions als frens, però el veig avançant. L'ha avançat molta solvència a Gasly, també està al top 5. Semblava que ens havíem d'oblidat de Stroll, però bé, ha guanyat 2 posicions i, com tu bé has dit, està enganxat en aquest grup, no? Que són pràcticament 6 cotxes o 7 i que d'un moment a un altre algú pot guanyar moltes posicions. Mira Leclerc per l'interior. Leclerc l'ha passat. L'ha avançat, molt bé. Bona maniobra del pilot monegasc, que li perd... Ui! Li ha retornat. Sí, te l'ha retornat i a veure ara que arriben a la recta principal. I ara ve Ocon també, Mira Ocon per darrere. Sí, increïble. I bé, és que tampoc estem tenint en compte que és que els temps que està marcant Verstappen, però és que ho està fent amb el dur, I mira, estira per l'interior i avança. Ja està. Poden parar. I mira, Sainz vol sortir ràpid, no. Sainz volia sortir ràpid, però ja no pot fer res. Max Verstappen en posició de podi, ja tercera posició per aquest Red Bull, i Verstappen va amb durs, vol la cursa. Verstappen vol la cursa, Adrià. Parades. Mira, Verstappen ataca Fernando. L'avançarà molt fàcil, l'avança. Efectivament, l'avança. Verstappen ja tira darrere Checo Pérez, segona posició. Objectiu complet per l'equip Red Bull, objectiu complet per Verstappen, s'aixeca la gent de les graderies. Increïble les primeres 15 voltes que ens ha regalat Verstappen, Adrià. Sí, espectacular, ho ha fet tot perfecte, ha aprofitat tot el que li ha donat. Ara és Magnussen qui avança Valtteri Bottas i bé, tenim una distància de 4 segons, no?, entre Pérez i Verstappen, així veurem com si Verstappen en aquest circuit és capaç d'anar-li retallant temps, tenint en compte que va amb el dur. Atenció, Box Pérez. Pérez ara mateix entra al pit lane, ha de ser una bona aturada. Ha de ser una bona aturada per Checo Pérez, passa Verstappen, Alonso aguanta també a darrere Ocon, bona aturada per Checo, 2.2, boníssima. Molt bona. Per darrere Ocon, no? Ocon, a veure, potser no, no ho tinc molt clar. Sí, passa Ocon. Sí, per darrere d'Ocon. Mira Alonso, com s'intenta ensenyar. Ui. Mira. Hòstia, Avança. Ui, que fàcil. Molt fàcil. Alonso ha entrat una mica llarg, ara, atenció. Sí, ui, quasi es toquen. Ha entrat una mica llarg, atenció. Vol intentar-ho per l'interior, aguanta Fernando, aguanta bé Alonso, quarta posició, Ocon tercer, Pérez segon, Verstappen primer. A sobre Leclerc de Kevin Magnussen, que vol intentar avançar-ho per l'interior, a veure si ho pot aconseguir, Leclerc per dins. Jo crec que sí, no? Estira, sí. Sí, però li ha costat,
11a posició per Leclerc, que també vol intentar anar per Stroll i anar guanyant posicions. Sembla que el Duo aguanta. Tsunoda para. Sí, Tsunoda ha parat. Mira, estava dient que el Duo aguanta i para Tsunoda. Mira, Magnussen. Mira. Se li passa, Obre molt, obert molt. Mare meva. Obert moltíssim. El Haas plantant cara al Ferrari. Molt bona cursa de Kevin Magnussen. Ara, com sortirà de ràpid Verstappen aquí, Ara Verstappen, mare de Déu. Quina por, ara té la recta principal, Ja molt ràpid, recta principal i l'avançarà. Sí. L'avança. Ui, Checo, manté. Aguanta, Checo, t'ho he dit, aguanta. Però no pot. Bueno, doncs Verstappen primer. Verstappen, que lidera la cursa, ha fet una gran cursa, Sí. Ha fet una gran cursa. Ho ha intentat Checo, però és que no podia. Mira, Hamilton, que està apropant-se també a Gasly i també li vol tirar el cotxe a Leclerc. Atenció amb el britànic, que està fent també una gran cursa Hamilton avui. Sí, intentat ser... Sí, i pot acabar a la 7a posició abans a Gasly. Aviam a veure si el Mercedes pot intentar-ho al final d'aquesta corba, obra d'RS, també l'obra Gasly, com corre el Mercedes, per l'interior Hamilton estira i l'avança. L'estira Hamilton i l'avança i ara va per Leclerc. Com creus que acabarà això, Adrià, perquè no les tinc totes a que acabi bé? Bueno, podrien... A veure, jo ho veig... O sigui, encara podran haver canvis de posicions, però la gran majoria doncs està estable, però sí que m'agradaria destacar que en aquest circuit l'equip Alpine ha tingut bastant millor rendiment que al Gran Premi d'Azerbaiyán, on tot ho van tenir costa amunt, no? Sí, sembla que els circuits revirats va una mica millor l'equip Alpine, no? Perquè tenim els punts i Gasly per davant d'Ocon un altre cop. Sí. I veiem a Hamilton, que també vol intentar avançar Leclerc i està molt lluny de Sainz, però podria intentar avançar Leclerc i mirar a veure si pot retallar fins a aquests 5 segons abans de diferència, perquè veig molt ràpid a Hamilton. Sí, li està apretant moltíssim. 30 metres es marquen de diferència. Ràdio Russell, que li pregunten... On està Fernando, Pregunta quin és el cotxe que està per davant d'Alonso i es veu que era Sargent, que era un doblat. Sí, i s'ha confós, no? Pensava que era Alonso. Sí, bueno, jo crec que pensava que era Pérez. Sí, perquè ha preguntat si estaven molt a prop de Pérez, però és que Pérez està a més de 20 segons. Ja Hamilton per dins! Uf, li aguanta Leclerc, però no pot. No pot. Gran avançament de Lewis. Ara sortirà més ràpid, Leclerc. Però veig amb molt de ritme a Mercedes. Sí. Amb molt de ritme a Mercedes, sobretot Hamilton, que ha guanyat 1, 2, 3, 4, 5... 7 posicions. 7 posicions. Increïble. Sí. Increïble la cosa també d'aquí Mercedes, amb aquesta estratègia canviada que definitivament era la bona, no? Sortir amb durs i acabar amb mitjos, sí, perquè el Tony l'hem vist. No, li ha costat una mica Hamilton a les primeres voltes, però a partir d'un moment ha estat superenxufat. Sí, i com l'ha avançat, s'ha arriscat una mica Leclerc i veiem amb peus tothom aquí a la porada de frenada amb l'equip Mercedes i com celebren l'avançament de Lewis Hamilton. I hem vist moltes celebritats també, ara canviant de tema. En aquest gran premi, a la prèvia de la cursa, hem vist fins i tot Shakira, el Kun Agüero, Roger Federer, moltes celebritats en aquest gran premi de Miami, que sens dubte és un dels grans atractius de la temporada, no? per aquest tipus de públic. Sí, totalment. Sempre, sobretot els grans premis d'Estats Units, no? Veiem moltíssim públic, no? D'aquest tipus, no? També perquè jo crec que és un gran premi nou i a sobre és bastant atractiu. Sí. Repassa posicions, Adrià, quan sembla que tot està estable. Verstappen lidera a falta de 2 voltes pel final, seguit de Checo Pérez, tercer és Fernando Alonso, que aconseguirà, si no passa res, un altre podi d'aquesta temporada. Russell quart, cinquè Sainz, que té 5 segons de penalització, però això no es veurà afectat la seva posició, perquè li treu 14 segons a Hamilton, que és 6è, 7è Leclerc, 8è Gasly, 9è Ocon, i des que tanca la zona de punts el Haas de Kevin Magnussen, 11è Tsunoda, que es quedarà un altre cop a les portes dels punts, 12è Stroll, que ataca Tsunoda, 13è Bottas, 14è Albon, 15è Hülkenberg, 16è Zhou, 17è Norris, 18è De Vries, 19è Piastri, 20è Sargent,
falta d'una volta i mig per final, hem vist un gran premi avui. Se m'ha passat bastant ràpid a la nit. Sí, ha passat molt ràpid i bé, el que ja hem comentat, no? A part de no tenir ni safety car ni cap tipus de bandera groga ni bandera vermella, la veritat és que ha estat molt entretingut, no? Amb moltíssims avançaments i moltes lluites a qualsevol lloc de la graella, i també tenint aquesta moment dubitatiu, no? Amb el que podia passar amb l'equip Red Bull, doncs hem tingut molta expectativa. Sí, i veiem com Verstappen traça allà a l'últim sector per arribar a la zona aquesta de DRS, que arriba a la línia d'arribada, per just ara passar per línia de meta i fer volta ràpida, per cert, fer volta ràpida. Novetat. Sí, ha fet un 29-7, quin tros a volta. Té pràcticament 3 segons a Checo, que estava a 2.8 i està a 5. Sí, que era una volta increïble, que també s'ha portat la volta ràpida i torna Max Verstappen. Després a Bakú, una mica de dubtes, torna Verstappen, sortia 9è, guanya la cursa. Espectacular. Sí. Si no recordo malament, la porra que vaig fer fa unes setmanes, vaig dir Verstappen, Pérez, Alonso, Sí, atenció, Atenció, ho repassarem. Atenció, que he acertat la porra. T'ho prometo que ho repassarem. I a falta de... Com bé parlaves de les porres, hem de dir que a partir de la setmana que ve començarem també a fer els dissenys de porres que podreu veure a les xarxes socials abans de les curses. Així que és un... Per a motos normalment agafem bastant. A Fórmula 1 tant, pel que veig. Home, ja que he acertat aquesta, podríem haver començat una mica abans, no? Sí, podríem haver-ho fet abans, però bueno, no. Ara has acertat una altra. Però bueno, a veure, Verstappen, Pérez, Alonso, el podi que més hem vist. Sí. Em dóna molta ràbia realment, perquè si haguéssim tingut unes quantes voltes més, Tsunoda hagués arribat a Magnussen. I la quarta victòria consecutiva de Max Verstappen, que passa la línia d'arribada i guanya la cursa, quarta victòria consecutiva de Max Verstappen als Estats Units. Per tant, se li dona molt bé aquests circuits americans. Max Verstappen arriba al teu estimat Fernando Alonso també a línia d'arribada, tercera posició. Fernando, que fa un altre podi, un gran... Ja el trobàvem a faltar. Sí, una altra gran cursa per Fernando. Quart, George Russell. Cinquè, Sainz. Sisè, Hamilton. Setè, Leclerc, discret cap de setmana de Leclerc. Per no dir dolent, cap de setmana de Leclerc. 8 punts per sumar a 4 punts Gasly. 9è, Ocon. 10è, Magnussen. 11è, Tsunoda, tercer cop de la temporada. 12è, Stroll, que no ha pogut acabar la zona de punts. 13è, Bottas. Gran cap de setmana per Bottas, que dèiem retrobant sensacions. Ràdio per Max Verstappen. El feliciten per la victòria. L'estratègia ha sigut l'adequada per Verstappen. Ja diria que sembla la cursa abans de despedir. T'esperaves una mica més de duel entre Checo i Verstappen. Verstappen ha anat molt sobrat, també durant tota la cursa, en temes de ritme. Sí, òbviament l'estratègia ha influït molt, però sí que potser m'esperava més lluita, sobretot per part de Checo, però és que no ha tingut l'oportunitat per la quantitat de voltes en els pneumàtics, no, que ja portava. Però en general la veritat és que ha estat molt entretingut, com ja he dit, i m'ha agradat bastant. Sí, totalment d'acord, Adrià. Sobretot la primera part de cursa, aquesta incertesa de l'aturada de Verstappen, si era dur o si era mig. Al final hem vist que l'estratègia adequada era sortir amb durs i acabar amb mitjos, com han fet Verstappen, per exemple, com ha fet Hamilton, Tsunoda, fins i tot també Stroll. Guanya Verstappen, que surt ara mateix del seu cotxe, segueix més líder del campionat, tot i que veurem campionat perquè Checo està enganxat i vol guerra. Avui la sortida de l'estratègia felicita ara mateix esportivament Checo a Max. Recordem, subscriviu-vos al nostre YouTube, seguiu-nos a Twitch, a les xarxes socials, entrem amb un sorteig d'una gorra de Fernando Alonso als 1.000 primers subscriptors. Seguiu-nos al YouTube per tot el contingut de motor en català.